Sabeu quin és el procediment que seguim per tal que aquests informes siguin legislació aplicable a tota Europa? En primer lloc, la Comissió Europea elabora una proposta d'elaboració o modificació d'una directiva concreta o d'un conjunt, com és el cas de l'economia circular. Aquí és on la Comissió Europea situa els seus objectius i posicionaments. Posteriorment, és el torn del Parlament Europeu, que haurà de redactar els seus informes a les comissions vinculades al tema i aprovar-se en el ple. A partir d'aquí comença la negociació amb el Consell, és a dir, amb els estats que al seu torn també han anat agafant i prenent una posició sobre aquest tema. Aquest procés de diferents lectures s'anomena trílog. Un cop consensuada la nova directiva, el Parlament Europeu l'haurà de tornar a votar tant en comissió com en el ple. L'Eurocambra també té iniciativa política i pot presentar informes de posicionament per iniciativa pròpia. En el moment en què ja està aprovada definitivament la directiva, els estats han de transposar-la, és a dir, han de fer les lleis pertinents per assolir els objectius que es marquen. Com garantim que els estats compleixin? Primer, situant objectius realistes a curt i mig termini, així com posant dates per revisar el seu compliment. Segon, treballant per tenir una Comissió Europea forta que faci que la normativa europea es compleixi. A les institucions europees no acostumem a destacar per la nostra celeritat, però, per exemple, hem aconseguit que la negociació en trílog d'aquest paquet legislatiu d'economia circular es tramiti només en un any. Amb sinceritat, aquí juguem amb terminis molt més amples. És lògic, estem situant els objectius del futur. En el cas del paquet d'economia circular, la Unió Europea disposa de competències i de voluntat per establir legislació i actuar. Aquest és el motiu de la seva rapidesa, que demostra el lideratge d'Europa per lluitar contra el canvi climàtic i generar llocs de treball.